Estic gravant-vos, cuidao amb el que diu. La GoPro, Saluda, saluda. Jo no sé això com hi jo no sé mirar això a ningú lloc. No cal, no cal. Mira, mira. Bon dia. Què tal? Mira, vaig a filmar-te. Està superbona, no? Està molt bé. I és superbona que la vareu dir. Ho col·laborem tot, dir. Està espectacular, no? Jo la veig molt petita. Ei, ni si n'hi embarquet. O sea, es imposible. O sea, yo pensaba que estaban en el tren, pero si Amanate dice que no Mira, el vídeo denúncia. Ara el penjaré en la crònica d'Oliva, el vídeo denúncia. La nostra amiga Isabel. La nostra amiga Isabel. Hi ha corrent? Com ho sabeu? Canvia el color de la mar. Jo no veig el... Ai, mira l'arcoiris també, l'arc de Sant Martí, poquet. Així, al tornar és quan es... Canvia el color de la mar, jo no veig, jo veig tot un color. Bueno, ahir sí que es veu, ahir, més fosc i més claret. És això? Sí. I ara què vol dir? El dia que vaig nedar de ser. Dona igual. Però així no fa por, perquè estem així com una bahia, no? No, por no fa. Vegueres el dia que vaig decidir nedar, pese el que diga Ramon, hi havia